Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Amat Immobiliaris és una de les importants empreses d'aquest país, una empresa familiar, com tantes n'hi ha al nostre país, fundada l'any 1948. Estan creixent, segueixen creixent, han fet bé els deures en l'època difícil, l'època de les grans crisis, especialment la immobiliària, i ja estan amb la tercera generació allà molt a prop, i en definitiva un capital humà molt clar, un equip multidisciplinar, advocats, economistes, aparelladors, administradors de finques, que tenen molt clar quin és el seu ofici. Parlem amb la codirectora general d'aquesta important empresa del país, amb la Imma Amat. Imma, benvinguda, bon vespre. Bon vespre. Escolta'm, quina seria per tu la documentació necessària, la imprescindible, que necessitem, que hem de menester per posar un immoble en venda? Mira, per posar un immoble en venda, el primer que ha de tenir la part comercialitzadora és la màxima informació d'aquest immoble. Uh-huh. No solament física, perquè vendre un immoble no es tracta de vendre un pis, d'anar a ensenyar un pis. No? És que a vegades ens confonem. És conèixer la fons, analitzar la situació física, jurídica, l'entorn, la història d'aquella finca. No? Per això, un bon professional, una de les coses que té prioritàries és demanar al propietari tota una sèrie de documentació. Mm-hmm. Quina documentació? Quina? Home, doncs el primer, l'escriptura. Mm-hmm. O com a mínim les dades registrals. Sí. Perquè en l'escriptura podem comprovar si la descripció registral s'ajusta a la realitat de la finca. Us quedaríeu sorpresos, sí, de la quantitat de finques que en el registre figuren, a la millor, com un solar, quan en realitat ja ha fet una casa que està feta dels anys 60. Clar. I en aquell moment, com que no era obligatori, no es va declarar. És més habitual del que sembla, això que dius. Molt més habitual. Carai. O cases, per exemple, que hi han fet un pis més a sobre, eren, sí, planta baixa, sí, van construir un pis o una piscina, sí, i no s'ha declarat. Com a vegades et trobes hipoteques anteriors que no van ser cancel·lades al seu dia. Una altra cosa important, sí, a demanar, amb les finques dels anys 70, més o menys, uh-huh, si tenen el certificat de la luminosi. Ostres, mm? Esclar. Si no el tenen, bueno, s'han de fer les cartes, s'ha de provar, i segurament no hi haurà problema, però ho has de poder demostrar. Clar, perquè imagina't, no? Imagina't. Clar, perquè entraries amb responsabilitats, i els clients, compradors, ja t'ho pregunten. Avui en dia aquest tema se'l saben bé. Un altre tema, sí, important, home, saber si hi ha hipoteca o no hi ha hipoteca, i en tot cas, ah, quines condicions hi ha la hipoteca anterior. Clar. Perquè igual el que compra li fas el favor que es subrogant aquella hipoteca. Uh-huh. I això al mateix temps estalvia despesa a la part que ven, o no. O no. O necessita més i s'ha de cancel·lar aquella i anar a fer una de nova, no? Uh-huh. Esclar, tota aquesta informació, el comercial l'ha de tenir des del primer moment. Sí, sí. Tornem al mateix, això que dèiem a altres programes. De vegades ens comprem un iogurt i tenim molta informació. Exacte. I després del pis en tenim molt poca. Bueno, a mi fa com molta gràcia. Com pot ser, no? Sempre explico, tu compres una planxa, sí, un llibret d'instruccions, sí, sí, bueno, impressionant, 200, no? pàgines, tu. Sí, sí. I compres un pis i no saps res. Això és el món al revés, no? És molt fort, Sí, és el que passa, no? Més coses que es necessiten. Sí. El rebut de l'IBI. Clar. Que ens permet saber el valor catastral i el necessitat de les dues bandes. Pel venedor, perquè això permet calcular la plusvalia que haurà de pagar l'Ajuntament, sí, i pel comprador, perquè avui els compradors també et pregunten quan haig de pagar d'IBI cada any d'aquest habitatge. Clar. Sí, i ho has de saber, com la comunitat de propietaris, has de saber quan es paga en aquella finca de comunitat de propietaris. I has de saber en quina situació està, si tenen previst, jo què sé, fer el terrat d'aquí mig any, no? Clar. O fer la façana. Sí, o inclús l'acaben, amb el qual la casa té un valor afegit important, sí, no? Sí. Vull dir que totes aquestes coses s'han de saber. Molt com important. Necessites la cèdula d'habitabilitat. Clar, també. Clar. Si no, no pots contractar res. I hi ha moltes famílies que perden els papers i com que dura anys, doncs ja no la troben, clar, s'ha de demanar una còpia, sí, o a la millor sí, ha caducat, sí, i n'has sí, de demanar una, no? Clar, tot clar. Això és temps. Tot això és temps i són temps, experts que ho saben o no ho saben, en definitiva. Clar, no s'improvisa tot això, Imma. No. I un tema últim, sí, que avui en dia es demana sempre, que és el certificat d'eficiència energètica. Clar. Amb la llei a la mà, no podem anunciar un immoble que no tinguem aquest certificat. Sí, sí. Quan els aparadors de moltes immobiliàries o en moltes webs posa el certificat en tràmite. Sí, en tràmite, sí. Això és incorrecte. Clar. Ha de ser el certificat, has de saber des del primer moment si és la E, la que sigui. Molt bé. Però el grau que té aquella finca en el certificat energètic. Claríssim.
Gràcies, gràcies, Imma Amat, codirectora general d'Amat Immobiliaris, per pensar en veu alta i per deixar-nos més clar cada setmana aquest complex i absolutament necessari univers del món immobiliari. Fins la setmana que ve, un plaer.